està en creixement i que això que diem ara es revisarà en un futur. Revisar no vol dir canviar, vol dir ampliar, vol dir perfilar, vol dir refinar, igual que l'educació. De fet, corren absolutament en paral·lel. L'educació, les estratègies que utilitzem ara, potser no seran vàlides d'aquí 10 anys, o d'aquí 20, és igual, la societat haurà canviat. Si algú pensava que les estratègies de fa 20 anys serien vàlides ara, es va equivocar. I tots portem en aquest moment un aparell que ens permet connectar-nos amb tot el món instantàniament, el portem a la butxaca, i els nostres alumnes també ho tenen. Si no el tenen a la butxaca és perquè no els deixem, però el tenen a casa o el tenen a la bossa. I això és un canvi. Això és un canvi. És un canvi perquè tot allò que abans havíem d'aprendre necessàriament de memòria perquè accedir als llibres podia ser dificultós. Teníem un llibre i els apunts i anar a la biblioteca no sempre era fàcil. I ara amb un clic tenim tot el coneixement del món al nostre abast. Per tant, simplement, allò que hem d'aprendre no té res a veure ara amb fa 20 anys, i d'aquí 20 anys no ho sabem. Estem formant persones per professions que no s'han inventat encara, que no sabem ni quines seran. Moltes sí, seran les mateixes actualitzades, però segur que sortiran coses noves que és que no podem preveure. I això és un canvi educatiu, és un canvi en el qual jo penso que el coneixement del cervell, de com aprèn, de com es motiva, de com s'emociona, de quin impacte tenen les emocions en tot allò que anem aprenent, penso que és clau per fer persones capaces d'assimilar els canvis. Molt bé.